Aquest proper dilluns, dia 5, hi ha una nova sessió plenària a l'Ajuntament de l'Escala, que, seguint el ritme dels darrers anys, hauria de ser el ple de pressupostos i ordenances fiscals, però no serà així. Els ajuts per inversions de l'anomenat Pla Zapatero, que aquest any sembla que s'acostarà als 200 milions de les antigues pessetes, fa que encara no es pugui decidir com s'han d'invertir a prop d'1,5 milió d'euros que l'Ajuntament de l'Escala destina precisament a inversions. Sí, fins aquest any nosaltres hem anat aprovant pressupostos i ordenances tot junt, és a dir, la contribució i els diferents tributs que s'han de pagar els ajuntàvem amb una proposta de despesa, que eren els pressupostos, i aquest any ho farem diferent. Aquest any demanarem primer l'aprovació de les ordenances en el primer ple del mes de novembre i els pressupostos els aguardarem fins a final d'any. L'experiència de l'any passat motiva sobretot el fet que l'any passat es va implantar el pla anomenat Zapatero, que a l'Escala van representar un increment d'uns 300 milions de pessetes, però en el qual no hi podien haver consignades les inversions, diríem, ordinàries. Per tant, el que fem aquest any és esperar, veure com es concreta aquest pla Zapatero, que sembla que irà al voltant dels 200 milions de pessetes per l'Escala, i després modular, ajustar les inversions pròpies, les que fem nosaltres al voltant del 1,5 milió d'euros cada any, doncs, i ajuntar-ho tot. Estem, doncs, en aquest sentit molt optimistes, molt contents, perquè per segon any consecutiu doncs, tindrem una aportació de l'Estat que ens permet fer equipaments i obres de gran transcendència. La de l'any passat, la més important, que s'està executant ara a l'actualitat, és l'aparcament de Plaça Catalunya. L'aportació del Fons Zapatero a l'aparcament de Plaça Catalunya ens permetrà tenir un equipament d'un perfil que feia molts i molts anys que es anava al darrere. Els pressupostos de 2009, com és d'esperar, estaran marcats per la crisi. Hi haurà ajustos importants a moltes partides, com per exemple en personal. Seran uns pressupostos, per altra banda, molt ajustats, molt austers. Fa 3 anys que nosaltres estem reduint l'endeutament. Fa 3 anys que el capítol de personal no augmenta, sinó que s'ha estabilitzat i espero que aquest any puguem rebaixar-lo, i per tant jo penso que és el que cal. En moments de crisi, més que fer veure que no passa res, aplicar criteris de rigor. Són complicats perquè estem acostumats a molts anys de bonança i, vulguis o no vulguis, la bonança et permet despesa que a l'hora de corregir-ho costa molt. Per tant, jo crec que sí que convé demanar a la gent, sobretot en les coses que no són absolutament necessàries, una mica de paciència, pensar que arribaran temps millors i que en el tema de la despesa nosaltres procurem fer una política molt estricta en aquest sentit. I per fer despeses calen ingressos. Una part d'aquesta entrada de diners és mitjançant els impostos que paguen tots els escalencs. S'explica que s'ha tingut en compte la situació econòmica actual i que, per exemple, l'IBI o les escombraries es mantindran. No es pot respondre d'increments que depenguin del govern central o de la Generalitat. Donada la situació de crisi, donat també que la inflació prevista per final d'any es mantindrà en valors molt baixos, la nostra intenció, estem treballant amb la hipòtesi de que la contribució i les escombraries, per exemple, no tinguin cap increment. Voldrà dir que reproduir la mateixa taxa de l'any passat jo crec que és una molt bona notícia de cara als contribuents. Si nosaltres no aconseguim tancar uns pressupostos sense que hàgim de demanar als contribuents cap esforç especial, jo penso que haurem tancat totes aquestes mesures que nosaltres diem de rigor pressupostari. Per tant, la nostra voluntat és que la contribució aquest any no s'augmenti ni un punt.